L'exercici físic és saludable en qualsevol edat. A mesura que ens anem fent grans hi poden haver-hi canvis fisiològics on poden afectar, pot disminuir la massa muscular, una disminució en la densitat òssia, alteracions en els reflexes i en la coordinació, com també canvis sensorials. Llavors, si mantenim una activitat física i activa, podem enlentir en el temps aquests factors. És important que l'exercici físic sigui individualitzat per a cada persona. També és important saber els gustos i l'estil de vida de la persona i potser començar amb exercicis més suaus, més tranquils, i després començar a pujar la intensitat en el temps. Les persones amb baixa mobilitat o mobilitat reduïda, tot i tenir limitacions, és important que mantinguin l'exercici físic actiu per prevenir i mantenir les capacitats funcionals actuals. Sí que és important trobar-se amb un professional especialitzat en aquest àmbit i, a més, que et faci una exploració física per saber quines són les mancances i quines són les necessitats que hauries de treballar més i, a més, poder-ho juntar amb allò que t'agradaria fer. Degut als canvis fisiològics que comentava anteriorment que es presenten en aquesta etapa de vida, la nutrició és crucial. Una dieta equilibrada pot ajudar molt a millorar la massa muscular, a millorar també la salut òssia, a millorar el sistema immunològic que ens defensa contra possibles infeccions. També té un paper important enfront a les malalties cròniques que són tan prevalents en aquesta etapa, com la diabetis, la hipertensió, problemes cardiovasculars. Inclús la nutrició ens pot ajudar molt a regular l'estat anímic i a combatre trastorns d'ansietat, d'estrès i inclús a regular el son. El que es recomana per a aquestes edats és una dieta equilibrada i variada, és a dir, que entrin fruita, verdures, que entrin proteïnes magres, cereals integrals, sempre, tant per millorar el metabolisme com per regular els nivells de sucre. Greixos saludables, recordar que no tots els greixos són dolents. Tenim greixos com l'oli, el peix blau, ric en omega-3, l'abocat. Llavors, més que centrar-nos en els aliments, jo el que recomanaria seria adquirir hàbits. Per exemple, una dieta setmanal, programar-se una dieta setmanal. Això el que evitaria és improvisacions, anar a la cuina i veure a veure què hi ha, i així realment un no controla el que menja. Llavors, si tu tens planificat el que menges durant la setmana, ja fas la compra de productes frescos aquella setmana, ja et prepares els menjars que vols menjar aquella setmana i tens un control millor del que és una dieta variada i equilibrada. Per reduir la gana és important dividir la dieta en 5 àpats diferents. Incloure sempre aliments rics en nutrients com proteïnes, fibra i greixos saludables. El fer diverses ingestes i incloure aquest tipus d'aliments poden ajudar bastant a saciar aquesta sensació de gana. També és important mantenir una bona hidratació. Pensem que la gent gran que tenen a vegades una mica inhibit l'estímul de la set, és fàcil confondre aquesta gana amb sensació de set. Per últim, als dolços es poden buscar alternatives més saludables. Per exemple, canviar els hàbits de menjar dolç per aliments com la fruita o fruits secs, que també són calòrics, però alhora no són tan perjudicials ni rics en sucres.